Sant i la Mireia, junts amb els seus pares, van a buscar les capses on tenen tot el que necessiten per decorar la casa de Nadal. Treuen les figures del pessebre. Quines figuretes van traient? Què treuen del pessebre? Els pastors? Sí? El cadenet? Els reis? Els animals? I treuen també la Maria. Qui té la Maria? Què més? El gorro. El gorro, què més? El guant. Els guants.
aquí? Podem anar a la muntanya a buscar el tió? Perfecte. No, perquè el tió ens senti i així el podem trobar. Quina cançó hem de cantar? Ensenyar també el nostre vers de Nadal.